Sí? ¿T'ha acuerdas de caixa o no? Les arrels se moren per no tindre oxigen i les marxes i per això diu que els 50 anys serà un prat. Ja. Però s'han de creure que són dimonis. Perquè Núria me diu que els veu a tres, no ho ve cada any del... Sí, l'altre estava en un sofà i xita ell. Ara me'n recordé. I això porta no puede entrar, de gran que era. El hogar. No, vamos. Com ara? Ha canviat la cosa. Enguany, segur que m'ha d'any d'estil definitiu i m'enviaran a fer raó. Em miraran a la cara. A la cara cap indústria. Posaran les roques més xules, però és que estos s'han de dir tot el demà. No hi ha conflictes entre ells. No me'n recordo jo. Tinc un vídeo, una pel·lícula d'una escola rural que estava a Castelló, en Benassal, però estava al mig del tren. Aquesta casa és que tu no treballes, Jo sí, però fa molts anys. I de Puigdalt i tot, però no sé per què. però has llegit el rural? No, vaig dir que serà una cosa igual, no? La casa entres, la casa, el rural, la gent ja no... Ja està, això era. El número 3. No sé què has dit. Sí.